principi el que farem aquests primeres setmanes del mes de febrer fins al març és actuar sobre la zona del carril que volem suprimir i moure les zones de carga i descarga i no tocarem inicialment en aquesta primera fase les voreres, per tant no volem molestar l'activitat habitual de les voreres d'aquest tram del carrer Balmes. A la segona fase ja entrarem a remodelar tot el que seria voreres, el segon tram, a partir del mes de març, abril, maig, i d'aquí fins al final de l'any jo crec que posarem el dia amb l'arbrat, amb la il·luminació LED i tota la remodelació de voreres, doncs posarem molt el dia en una zona que a més ho reclama, perquè és una zona de molts veïns i alhora de molta activitat econòmica i de ciutat.